Hola, què tal? Bon dimarts. Temps de revetlles que ha de ser força tranquil de cara a aquesta propera nit, també al dia de Sant Joan. Unes condicions de dia festiu una mica estranyes, tot sigui dit, però com a mínim la meteo sí que acompanyarà per fer activitats al ras. De fet, les últimes hores hi ha hagut alguns moments de núvols, però ja no gaire destacables. Una molt bonica imatge per començar aquesta informació de la Josefina Colomer des de Tavertet. Alguns núvols que creixien, en aquest cas, el diumenge. Aquesta tarda també tindrem el creixement d'alguns nuvolets, però no gaire destacables. Seran menys extensos que els que hi havia ahir a la tarda. Tornaran a créixer amb una miqueta més de força cap a les muntanyes del sud de la comarca. Però aquesta tarda no esperem que hi hagi ruixats, tampoc durant la revetlla. A gran part de la nostra zona el temps força serè i, a més, agradable pel que fa a les temperatures. El dimecres tornarà a ser un dia força assolellat, una jornada de Sant Joan de núvols escassos. A la tarda en creixeran alguns amb una mica més d'esma cap a la banda de l'Alta Garrotxa, sobretot ja cap a la banda de Beget, i com a molt amb alguna gotellada ben dispersa en aquella àrea. A la resta de la comarca, un temps molt tranquil, força serè, i amb unes temperatures que demà pugen respecte a les d'avui. Un ambient ja de canícula, de ple estiu. Màxima, per exemple, de 32 graus a Montagut, 31 a Olot, també una temperatura de 31 graus a la Vall d'en Bas, 30 graus de màxima a Santa Pau o a la Vall de Bianya. I al matí, que també serà molt agradable, per tant, aquesta propera nit de la revetlla no ens haurem d'abrigar gaire. Les mínimes quedaran al voltant dels 15 graus a Olot, també 15 graus a les Planes d'Hostoles, 16 graus, entre d'altres poblacions, a Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, un dia de Sant Joan que es presenta tranquil, amb alguns núvols al matí arrapats a la Costa Brava i alguns núvolots de tarda al Pirineu, que acabaran deixant alguna tempesta, sobretot a la banda del Cadí i sobretot cap al nord del Ripollès. I l'avanç de previsió que ens marca encara calor, no afluixa en vista el dijous i el divendres, unes temperatures tocant els 30 graus a les tardes. Per tant, no serà desorbitada aquesta temperatura, però sí que la calor serà palesa. I amb alguns nuvolots de tarda, que especialment el divendres deixaran algun ruixat una mica més apreciable i probable, especialment a ponent de la Garrotxa. I ens segueixen arribant algunes imatges de tempestes dels últims dies. Aquesta imatge espectacular d'en Ramon Calvet, feta des del volcà d'Aiguanegra, ruixats els que hi descarregaven el dissabte, en aquest cas, i també molta aigua la que baixa per gran part dels rius de Catalunya, com per exemple el Salt de Martís. Aquesta imatge des de la banda d'Esponellà que ens envia en Carles Pujolà. Amb la calor que vindrà els propers dies, vindrà de gust remullar-se els peus en aquests rius.